Jo em presento, jo sóc el Marc Tarín, val? Sóc R4 de família, vaig fer la meva part hospitalària a Vall d'Hebron i estic en un ambulatori a la Zona Franca, vale? Al Cap la Marina. Excuso a l'Anna Boada, que també sortia en el full que us van enviar, que és la presidenta de la secció MIR, val? Que està en febre a casa i no pot estar aquí, i per això estic jo parlant amb vosaltres. Vale? Bueno, us presento també els meus companys, val? El doctor Josep Roma, val? Que és el responsable d'acreditació i desenvolupament professional del Departament de Salut, val? El doctor Cristian Fadeuille, vocal de la secció MIR com jo, i la doctora Júlia Sampol, que també és vocal de la secció MIR. Val? Primer de tot, benvinguts al Col·le de Mitges, val? Això és una casa per tots. I després donar-vos l'enhorabona. M'heu fet el MIR, per tant, el primer aplaudiment és per vosaltres. Bueno, per vosaltres, perquè són uns mesos molt durs i entenc que després d'això pues, un fa com un respir, no? I diu, ja m'he tret això de sobre. Vale? Tot el que ve per endavant és maco. Des de la secció MIR també donar-vos les gràcies per venir aquí. Aquesta jornada sempre són les cinquenes jornades i són un èxit, val? Hi ha hagut 300 inscrits, val? Vull dir que realment any rere any això sempre s'omple i sempre està bé doncs, que segueixi sent així. També donar moltes les gràcies als informadors que venen de cada especialitat, que hi ha més de 100 informadors que estaran després explicant-vos pues, els ets i uts de totes les especialitats i responent totes les preguntes que tingueu. Val? I els vull donar especialment les gràcies a ells, perquè sense ells això no té massa sentit. Vull dir que després a la part de dalt, que potser és més, això és la part més institucional, més així, més formal, no? I l'altra part és més fàcil, no? Perquè és preguntes directes i, bueno, ja ho veureu. A veure d'escollir plaça d'aquí poc a Madrid i bueno, per això aquí tindrà els nostres companys us explicaran una mica què implica tot això, perquè a vegades pot ser que algú us ha explicat en altres situacions, però fins que no t'hi veus allà no saps realment el que és. Val? I també informar-vos de que, ja aprofito doncs, que hi ha molta gent aquí que potser s'acaba col·legiant aquí en el Col·legi de Metges de Barcelona, que el dia 24 de maig fem un acte de benvinguda per tots els MIR que estiguin aquí a Barcelona, vale? Que estiguin col·legiats aquí. També que serà aquí en el col·legi, d'acord? Llavors, algun apunt més, que som nosaltres, no? La secció MIR d'aquí, o sigui, quina funció fem? Som poquets, però estem molt units, vale? Llavors, la residència té moltes coses bones, però a vegades poden haver-hi problemes, vale? És una època on has de gaudir, on has d'aprendre sobretot, no? T'has de formar, però a vegades hi ha merders. Val? I si hi ha merders, a vegades pots, lògicament tens un tutor, tens gent que està per sobre, però també hi ha una figura al col·legi, que som nosaltres, val? Que som la secció MIR, i que rebem pues, totes aquestes dubtes, preguntes o inclús problemes, perquè també a vegades hi ha problemes respecte a la residència i que a vegades no tenen lloc de resposta. Doncs nosaltres, com que estem integrats dintre del col·legi, no? Pues també tenim tot un organisme a sobre que ens ajuda a, pues, també inclús a nivell legal, etc, etc, etc. Vale? O sigui que sabíeu que existim. Vale? A vegades estem una mica allà apartats, no? I no ningú sap de la nostra existència, no? Per tant, a total disposició amb nosaltres, vale? Tenim un correu que està que veureu dintre del propi Col·legi de Metges. Per tant, podeu accedir sense cap mena de problema. Vale? Com a consell ja personal, val? Cadascú haurà fet un número en el MIR, sigui el que sigui. Val? Tenir un número més alt no implica ser millor metge, això ho tingui tothom molt clar. Vale? Fer de metge implica moltes coses i el MIR és una manera de classificar la gent en el fons. Val? Això no ho oblideu mai, perquè a vegades es perden una mica les perspectives en aquest sentit. Sí? Bueno,
res més, no us dono només la tabarra. Molta sort en el que és l'elecció de la plaça, val? I li cedeixo la paraula al doctor Josep Roma, perquè us explicarà la part més legal, administrativa d'això.